El barri de Sant Miquel veurà com la seva llar d'infants es torna a obrir el proper curs. L'any 2013, l'equip de govern d'Olot, encapçalat per Josep Maria Corominas, va prendre la decisió impopular de tancar el centre. Durant aquests tres darrers anys, la reobertura de l'equipament ha estat una de les demandes contínues del barri i dels diferents grups polítics del consistori olotí. Aquest matí, el govern actual ha anunciat que la llar de Sant Miquel torna a formar part dels equipaments de bressol que donaran servei als olotins el curs vinent. El motiu ha estat l'augment de les preinscripcions d'infants a les quatre llars municipals de la ciutat, malgrat que no s'arribi als llindars fixats mínims per reobrir el centre de Sant Miquel. No arribem doncs, en aquella xifra que ens havíem posat com a límit, ni en el global ni en la gent que ha triat Sant Miquel com a primera opció. Però pensem que amb l'experiència que tenim de l'any passat, en què durant el curs hi va haver-hi bastanta gent que ens va demanar per poder-se incorporar a les escoles bressol i que no els hi van poder donar resposta, entenem que això, aquesta dinàmica es mantindrà i per tant tot l'equip de govern ho hem analitzat i hem decidit conjuntament de que valia la pena de prendre aquesta decisió. En aquestes dates en tancament de preinscripció, el 15 teníem 155 preinscrits, aquest any tenim 194. Ja sé, com molt bé deia l'alcalde, que havíem posat el límit a 209, no hi hem arribat, però sí que aquest augment ha estat considerable i, per tant, ha estat un dels motius que ens ha fet prendre aquesta decisió. En concret, la llar de Sant Miquel es reobrirà amb un grup mixte i en aquesta línia es preveuen un total de 18 nens i nenes de primer i segon de pàrvuls. A més, es contractarà una nova educadora per Sant Miquel i es traurà una línia de l'escola Bressol de les Fonts reubicant educadores d'altres centres per a la llar. L'Ajuntament d'Olot espera que el grup es pugui completar del tot amb les inscripcions que puguin arribar a l'estiu i redirigint infants de les llars més massificades de la ciutat.